Bé, jo crec que és un trànsit, hi ha molts de tràmits en els que s'està elaborant aquesta ampliació, perquè el que s'ha de fer és una ampliació que siga sostenible i que atenga criteris medioambientals i al mateix temps que doni també possibilitats de creixement i de prosperitat social als valencians. Jo crec que és compatible criteris de sostenibilitat en creixement econòmic i del que es tracta és de trobar el punt d'equilibri necessari per a fer possible una infraestructura.